En este viver de cultiu d'ostres a la badia del Fangar l'activitat és frenètica. En poques setmanes hauran de collir un 40% de les ostres que tenen cultivades per fer front a les demandes del mercat de Nadal. Paral·lelament, els treballs d'extracció estan ja preparant-se llavors per a garantir la collita de l'any vinent i poder servir ostra pràcticament tot l'any. Ara el que estem fent aquí és preparar la petita per a l'any següent, que agafem les ostres que comprem nosaltres de 6 mil·límetres, les fiquem en caixes, en mes i mig, dos mesos, fan el creixement sobre els 3 centímetres per poder-la pegar. Una vegada fa el tamany, agarrem les ostres i les peguem. I es fiquen al viver per a que allí en uns 10 mesos ja poguéssim fer l'altre procés que estem fent ara, que és la de venda comercial. Cada any es produeixen al Delta de l'Ebre uns 500.000 quilos d'ostres, al voltant de 5 milions d'unitats. Unes ostres que són col·locades a les cordes una a una i quan s'extreuen també seran netejades i seleccionades una a una. És un procés molt laboriós, inclús diria que artesanal, perquè clar, és tot, és treballar una a una i s'ha de fer una selecció i has d'estar molt damunt d'aquesta ostra perquè al final aquest producte sigui de la qualitat que pertoca al Delta. Els productors defensen que l'ostra del Delta té unes peculiaritats que la fan especial. L'ostra, doncs, la qualitat del fitoplàncton que tenim aquí fa que tingui uns greixos saludables, que hi ha molta quantitat, però és molt agradable el paladar. I sobretot és una bocanada de mar del Delta, que tots els productes ja sabem d'aquí al Delta que la qualitat dels productes que han al Delta són excepcionals. Gràcies a la mescla de riu i mar que tenim aquí. El cultiu de l'ostra és molt més resilient al canvi climàtic i no té els problemes de mortalitat i temporalitat del cultiu del musclo.